Avui tinc una novetat que és la hòstia. Tachan, Despertaferro. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Ah! La beguda energètica catalana. La Verge de Montserrat. I ara un vídeo de la manifestació de l'1 de desembre realment xulo. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Eren dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara són dos. Ja n'hi ha prou, això. I a més, la gent és que no s'han donat compte. Això és el pitjor, que els mateixos catalans no ens en donem compte, i gent que es diu catalanista i que no fa res per acabar amb això. Vull dir, escolta'm, acabem amb Espanya, tallem, fins aquí hem arribat. Fins aquí hem arribat i punt. Independència, l'únic camí, l'únic camí. Bueno, hem vingut per dir que ja n'hi ha prou, no? Que jo crec que ja portem 30 anys de transició i que ja toca fer la nostra. De la mateixa manera que molts vam marxar de casa un dia, doncs jo crec que Catalunya té que ser una nació més d'Europa. I ja està. Així de senzill, eh? No fa falta donar-hi més voltes, eh? Se'n riuen de nosaltres i els nostres polítics no ens defensen prou bé a Madrid. I segurament perquè l'única opció, ja fa molts anys que veiem que no hi ha solució i creiem tots que l'única manera és administrar nosaltres els nostres recursos, tot i que ho fem igual de malament que ells, però com a mínim que no ens espolin d'aquesta manera. Jo he vingut per demanar la independència de Catalunya. Senzillament per això, i per allà n'hi ha prou. Res més. Camins que ja són nous. Senzill saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. És una beguda que té gas, amb un cert gust com el xarop de grosella, i és dolça. Entra bé, el problema és que són les 12 de la nit i me l'he fotut quasi tota la llauna, o sigui que igual a la 1 de la nit estic...